Catalunya a la Cruïlla de Camins. Catalonia at the crossroads. Catalunya és una nació, amb la seva pròpia llengua i la seva cultura, de fa més de 1000 anys, i se sent molt orgullosa de ser-ho. Els seus valors d'obertura al món i al comerç, el seu tarannà artístic i la seva capacitat d'organització cívica la converteixen en una de les destinacions més dinàmiques i admirades d'Europa. El seu fort caràcter nacional, progressista i pacifista, liderat pels ciutadans, ha sobreviscut a segles de conquesta i repressió. L'anomenada transició d'Espanya als anys 70, des de la dictadura cap a la democràcia, va prometre un alt grau d'autogovern a Catalunya. Tanmateix, la realitat ha estat molt diferent. La sobirania de Catalunya ha anat patint una intensa erosió i mentre l'Estat espanyol s'ha negat a mantenir qualsevol mena de diàleg polític, el seu compromís amb el conflicte que pateix el poble català ha estat nul. L'1 d'octubre de 2017, més de 2 milions de ciutadans van expressar el seu suport a favor d'una república catalana independent a les urnes, en un acte massiu de desobediència civil pacífica sense precedents a Europa. Les imatges d'una violència extrema exercida per la policia espanyola contra els ciutadans van commocionar el món. Aquest fet va representar l'inici d'una campanya de repressió que ha deixat una generació de líders catalans a la presó i a l'exili, i també aproximadament 3.000 ciutadans que s'enfronten a represàlies per exercir els seus drets fonamentals d'expressió, assemblea i manifestació política. I tot per motius ideològics. Foreign Friends of Catalonia és una associació sense ànim de lucre de ciutadans internacionals que admiren els valors i la cultura de Catalunya. Defensem el dret del poble de Catalunya a determinar el seu propi futur com a nació. Defensem els drets humans i rebutgem la repressió en totes les seves formes. I donem suport al diàleg a tots els nivells, començant per la diplomàcia de proximitat entre els ciutadans. Catalunya, una cruïlla cultural i geogràfica mil·lenària, es troba al centre de la crisi de la democràcia i els drets humans a Europa. Catalunya també es troba a la cruïlla del seu propi futur com a nació. Benvinguts a Catalunya a la Cruïlla de Camins. Una sèrie de converses al voltant dels valors de Foreign Friends of Catalonia. Pau i no violència, empoderament ciutadà, autodeterminació, justícia social, democràcia i drets humans. We are the Foreign Friends of Catalonia. Som els amics internacionals de Catalunya. Libertat, presos polítics i exiliats. Free political prisoners and exiles.